Maria. Una parella de blancs petits també, sisplau. Blanca, però hi ha sorpreses. Ah, molt bé. I les edats participants, no ho controleu, això? Pot participar tothom? Pot participar qualsevol. Hi ha dos futbolins destinats a menors d'edat. Una altra parella de blaus petits, sisplau. Avantatge i tres pels majors de 18 anys. Quantes partides es juguen en total? Estimen a jugar al voltant de les 150 partides. 150. Hi ha anys que més, anys que menys, depèn de l'agilitat dels participants. Molt bé, blancs. Els blancs van fer mica en mica, però els blancs cada vegada van agafar una mica més